has utilitzat el Kaltura? En quins casos ho has fet? Doncs l'he emprat principalment, o bàsicament de manera exclusiva, en la meva assignatura de tercer trimestre, en la qual anem a haver de fer tota l'adaptació online, una assignatura optativa amb un grup de 40 i pico estudiants, i jo vaig fer ús molt intensiu de Kaltura com una de les principals eines de docència a l'hora de traspassar i de comunicar els coneixements als estudiants a través dels vídeos de Kaltura amb les meves presentacions, perquè era el que vaig veure que més podia ajudar-me, a banda de combinar-ho amb altres eines, com amb el Collaborate, però el Kaltura el vaig fer servir molt per poder fer les meves presentacions d'unes sessions que estaven previstes a ser d'unes 3 hores en una assignatura optativa, i això, amb una bona planificació, doncs ho pots poder dividir en diversos vídeos d'explicació, perquè hi havia diferents aspectes tècnics que vaig pensar que donava major flexibilitat a mi per planificar-los i a l'estudiant després, i a l'estudiantat després per poder-los revisar i mirar amb l'horari que més els convingués, o tornar-se'ls a revisar i mirar i remirar en cas de no entendre alguna cosa a la primera. I per tant vaig trobar que l'eina era en algun dels casos, en alguns aspectes de la docència, la més idònia en el context aquest d'una assignatura optativa en aquest tercer trimestre. Val, perfecte. Trobes que la configuració de Kaltura és complicada? Des d'on i com ho fas? Doncs la gestió del Kaltura, la veritat és que jo la vaig trobar força senzilla, perquè just abans d'entrar amb el Kaltura, que era el que està disponible a l'aula global, vaig experimentar amb algun altre que hi havia, perquè algun company me l'havia esmentat, el mateix PowerPoint té gravador de pantalla en veu, i cadascun d'ells sempre tenien alguna limitació. I el Kaltura, malgrat també tenir les seves coses, la configuració era molt senzilla, baixar l'aplicació directament i quan tu obres a l'aula global i accedeixes, t'obre l'aplicatiu, comences a gravar i vas fent, i el fet que tu directament pugis el vídeo a l'aula global, a la teva secció de multimèdia, i després el vinculis directament a la teva aula global o de l'assignatura pertinent. La veritat és que aquesta part de la petita gestió del Kaltura jo la vaig trobar molt accessible i prou senzilla, i jo no soc un gran mestre mediàtic en algunes d'aquestes aplicacions perquè soc molt de la presència i de l'explicació i d'etcètera, però en aquest sentit, des de casa, un portàtil HP bastant lamentable i per tant tot va sortir bé en aquest sentit. Per tant, l'eina és versàtil, serveix per el que ha de servir i no hi trobaria gaire més inconvenient que el fet que a vegades se t'enganxa una miqueta a l'hora de córrer les diapositives, depèn de si utilitzes PowerPoint o algun altre estri. A banda d'això, tot va anar prou bé. I has tingut suport per fer-ho? Sí. Al principi, clar, com molt bé recordareu, i ho recordareu molt bé, aquest canvi de docència presencial a l'online, els que havíem de fer-ho el tercer trimestre, la vam haver d'adaptar amb un marge de 2 setmanes, com aquell qui diu, perquè acabàvem l'avaluació del segon, que ja la vam fer no presencial, llavors era planificar com començàvem a donar les classes, perquè avaluar era una cosa, però donar docència era una altra. I en aquesta setmana i escaig que jo vaig començar a organitzar-me, a dir com ho faig, que va ser l'única en la que va generar un cert petit nivell d'estrès, el suport va ser absolut, o sigui, la factoria i el clip plenament a la nostra disposició, els webinars es van organitzar immediatíssimament. Jo amb el Kaltura vaig mirar la guia que ja hi havia a la web de la Pompeu i em vaig fer una idea de com anava, ho vaig instal·lar, vaig fer 2 proves, vaig entrar al webinar amb l'Aitor i la Vanessa, em sembla que era aquell dia, i d'aquí endavant, o sigui, obrir i començar a gravar-te i anar fent proves. I el primer dia dius 2 bajanades i penses que l'has de borrar 27 cops el vídeo i el tercer ja t'és igual i vas tirant milles. Tot i que els pots editar, però jo ja no em vaig posar tan professional, tot ho he de reconèixer. Però sí, el suport va ser màxim, tot i que, insisteixo, és molt accessible i molt senzill, però saber que tenies els companys de la factoria a totes hores disponibles va ajudar perquè vaig tenir 2 consultes puntuals sobre 2 aspectes i el webinar va anar excel·lent, per tant, suport hi va bé, per sort. Fantàstic. Ja per acabar, què li diries a un company que vulgui començar a utilitzar el Kaltura? Doncs molt senzill, que miri simplement les instruccions més bàsiques de funcionament que hi ha disponibles al web, que l'obri i que gravi un primer vídeo, que faci la primera prova, sigui amb el PowerPoint o qualsevol altre suport visuals, perquè jo vaig barrejar també pissarres per fer dibuixos, per algunes explicacions ben tècniques, però que es gravi un vídeo, que el pugi i que vegi com funciona. I que, per tant, que és un instrument que és molt útil perquè et permet la teva planificació prèvia, explicar les coses amb el deteniment que tu consideris, sense cap pressió del directe o del Collaborate o del Wi-Fi en un moment donat, sinó que
el moment en què la cosa funcioni, t'hi poses i l'organitzes i que, per tant, que ho provi i sense cap por ni cap res. Tots quan ens sentim la veu o ens veiem quan expliquem una cosa en remot sempre ens sona estrany. L'important és que la matèria i les explicacions que vulguis donar siguin clares i aquesta eina en aquest sentit és molt útil i, per tant, que ens llencin sense cap més problema. Ja et dic, és una de les eines principals que he utilitzat a la docència. N'he gravat molts de vídeos. Posa que he fet una mitjana de 4 vídeos per tema. Tenia uns 7 temes a explicar. I per tant he gravat un munt. La mitjana seria de cada vídeo hauria de ser de 20 a 20 hores. I això m'ha permès traslladar el gruix màxim de l'explicació i dels components teòrics de l'assignatura i combinar-ho amb sessions en directe i altres eines. I, per tant, satisfet, espero que els estudiants també, i útil. Poc més podria dir, sense por i provar-ho. Moltes gràcies, Abel, per compartir la teva experiència amb nosaltres. Un plaer. Moltes gràcies a vosaltres pel suport i per l'ajuda en tot plegat en aquestes circumstàncies.